Als vessants verds i suaus de les muntanyes de la Xina hi havia un conill molt especial anomenat Li. Li era conegut a tota la vall per la seva astúcia i el seu cor generós. Tot i això, malgrat ser estimat per tothom, Li anhelava descobrir el món més enllà de les muntanyes i explorar els misteris que esperaven a l'altra banda de la muntanya. Una nit, sota la resplendor de la lluna plena, Li va decidir emprendre un viatge que canviaria la seva vida per sempre. Amb una motxilla plena de provisions i un cor ple de somnis, es va aventurar al sender que s'internava a l'espessor del bosc i es perdia a la distància. El viatge de Li el va portar a través de valls ocultes i rius cristal·lins, on les cuques de llum ballaven entre els salzes ploraners. Pel camí es va trobar una tortuga anciana que descansava sota un arbre mil·lenari. La tortuga, amb la seva veu sàvia i tranquil·la, li va dir a Li que el veritable viatge era el seu interior, que la veritable saviesa era el camí que recorria el seu cor. Animat per les paraules de la tortuga, Li va continuar el viatge amb renovat vigor. Va conèixer un savi mussol que li va ensenyar a escoltar els xiuxiueig del vent i a observar les estrelles per trobar el seu camí a la foscor de la nit. També va trobar una família de guineus que van compartir amb ell històries de coratge i amistat. Però el viatge de Li no va estar exempt de perills. En la seva travessia es va enfrontar a torrents furiosos i senders escarpats que desafiaven la seva resistència i valentia. En una fosca nit de tempesta, es va refugiar en una cova on va conèixer un drac bondadós que li va ensenyar el valor de la humilitat i la paciència. Finalment, després de mesos de viatge, Li va arribar al cim d'una muntanya alta i majestuosa. Des d'allà, va contemplar la vastedat del paisatge estenent-se davant seu amb rius serpentejants i camps daurats que es perdien a l'horitzó. En aquell moment va comprendre que el veritable tresor del viatge no era el destí, sinó el camí mateix i les lliçons que havia après al camí. De tornada a casa, a les muntanyes de la Xina, Li va compartir les seves experiències amb els animals de la vall. Inspirant-los amb el seu coratge i saviesa, es va convertir en un símbol d'esperança i determinació, recordant-los a tots que encara que el món estigui ple de desafiaments i perills, el veritable valor resideix al cor dels que s'atreveixen a seguir els seus somnis i explorar els camins desconeguts amb valentia i amor.